Nosaltres som Cal Cerdà, som pagesos d'aquí del Fou i fem agricultura ecològica, concretament fem especialment horta. Tenim unes 4 hectàrees d'horta ecològic que les portem conreant des de fa 11 anys, així que podríem dir que som de la nova pagesia, i intentem fer-ho respectant els cicles naturals de les plantes, respectant la terra, sobretot el sòl, sense aportar adobs químics ni pesticides, sinó simplement el que fem és aportem compost orgànic que fem nosaltres i intentem treballar amb la fauna de l'entorn per controlar les possibles plagues que puguem tenir al camp. I llavors els nostres productes, les nostres verdures, les servim, fem cistelles que es poden encarregar des de la web de calcerdà.cat, i també tenim una parada al mercat de Cardedeu on també es poden trobar les nostres verdures. I ara especialment estem començant a treballar amb escoles, juntament amb una cooperativa d'altres pagesos d'aquella zona, de Cardedeu i de Llinars concretament, i que ens diem Tres Terres, i llavors ens estem ajuntant per poder fer-nos més forts i sobreviure el que pugui vindre.